i és important i que es competeix per categories. Molt bé, molt bé. Perfecte. Perfecte. Vinga, ara el culet avall. Ben avall, ben avall, ben avall, ben avall. Tots porten el seu cafè i llavors al final doncs s'ajunta i es ve la Thank you.
the Lord will make. And everything you say. Ay, ya.
El premi és un sopar per dues persones. Un sopar per dues persones a les barraques. A la barraca. Bé, ara sí. Hi ha beguda? Hi ha beguda? Crec que sí. Ara sí, la guanyadora d'aquest primer premi de categoria per sota dels 10 anys és la Laia Escofet. De 1,37, 1 minut, 37 segons. Tenim, Laia! Ole! Un aplaudiment, sisplau. Una foto de Laia! Amb Laia! Ué! Laia! Ara passem a la segona categoria, que és la de gent de 10 anys o major de 10 anys. I hi ha premi per al primer i per al segon. El segon tindrà dues entrades gratis pel Festival del Juny de l'any que ve. I el primer... El segon classificat ha estat en Quim Pérez amb un temps de 1 minut 44 segons. Premi del primer classificat.